Marta de CM i vaig de quarta a l'encarregada del 7 de 7 a la Diada de la Mercè del 2014. Carrer Paradís, carrer Llibreteria, carrer Ciutat. Per què va l'Ester? Per què va l'Ester? Thank you. No sé, l'ha canviat. El Manet no. Va bé, va per lliure. Què anem a fer, Irene? Ara el que hem de fer és portar la torre, perquè l'hem fet molts cops i ens surt molt bé. Tu vols fer torre de 8? I li dic... Sí? I li dic que ens falta per fer-la. Gent, ens falta gent. Tia, és una passada, ho sap tot, tio. Però ja saps, Irene, ves-li a dir a tothom que vingui a Saps que hem de fer un polre. Sí, que vingui a Saps abans de la Mercè. Tanca ja, Olalla, tanca ja! Ho intentaré, vale, Esther? Sí, hem de pujar pel vent. Vale, jo intentaré, el de l'esquerra. Vale, no, no, dic que si et demano, que sóc vale, jo. Bueno, no. No és que tu estiguis... Potser t'ho demano i espero que no. Crida, jo estic molt sorda, eh? O sigui, has de cridar. Jan, aguanta't una mica, va. Mamma mia, poques cosites. No, home, no. No, no, ja no ve d'aquí. Home, no, estic atzada, però se'n va. Se'n va corrir, queda la pujant. Bueno, està bé. Vinga, Jana. Ara sí, vale? Darrere meu. Si serà la nena també, vale? Darrere. Si t'aixeques, quan es posi aquí, si et pots aixecar, és més fàcil arribar dalt. Fanolla. Joder. Fortes ara, fortes, Laia. Vale, ve cap aquí. Thank you.
gràcies. Molt bé, Jana. Incòmoda perquè ens quedava molt lluny. Ja. Ens quedava molt lluny la dreta i llavors estava incòmoda, però no, has carregat un punt i abans de dir-t'ho ja ho has canviat.